Hola, clics! Per qui no em conegui, jo em dic Maria i avui us ensenyaré a fer un conill de paper d'origami. I bé, tipus aquest, jo ja n'he fet 3 en el dia d'avui perquè tenim molt de temps lliure, òbviament. I bé, és això. Són boníssims. I doncs res, comencem. Agafem un full i agafem la cantonada de dalt a la dreta i la dobleguem cap a l'esquerra, de manera que quedi com un triangle. Seguidament girem el full i fem un rectangle cap amunt. L'apretem bé, intentem fer-ho amb la ungla i després el girem i ho fem cap a l'altre costat. Després hem de tallar aquest rectangle perquè no el necessitem per res. Si voleu podeu fer servir tisores, però preferiblement amb l'ajuda dels pares. Després fem un triangle de manera que quedi la diagonal contrària a la que ja tenim feta. I tornem a obrir el full. Agafem un costat i el dobleguem cap al mig del full, on s'ajunten les dues diagonals. I repetim el mateix amb l'altre costat, de manera que ens quedi com si fossin les portes d'un armari. Un cop fet, l'obrim, el girem i repetim el mateix procés, però amb els altres dos costats del quadrat. Recordeu d'apretar bastant amb la ungla o amb la punta del dit el dobleg, perquè d'aquesta manera es podran veure més definides les línies. Tornem a obrir el que vindria a ser l'armari i el tanquem un altre cop i fem un dobleg de manera que la punta del centre a dalt quedi al centre però a baix i fem una espècie de triangle. Ben bé, és un triangle. Tornem a apretar bé amb els dits. Aquest és el pas potser més complicat. Si necessiteu ajuda dels pares, endavant, la demaneu. I repetim el mateix procés amb l'altre costat, de manera que quedi com un rombe. I li donarem la volta a aquest rombe cap a l'altre costat. Tornarem a doblegar cada costat per la meitat. I tornarem a doblegar cada costat per la meitat, cap al centre. I costat esquerre, de manera que quedi com un coet o com un llapis o en punta. Seguidament ho tornarem a girar. Farem aquest dobleg, de manera que ja es pot intuir bastant el cap del conill. Ho girarem
i la punta la doblegarem una mica. Això vindrà a ser el nas del conill. Seguidament doblegarem tota la figura per la meitat agafarem el que vindran a ser les orelles del conill i les tirarem cap amunt. Aquí es pot intuir bastant el conill, però sembla més aviat un ase. Per tant, el que farem ara és agafar la punta del cul, diguéssim, la baixarem cap avall per doblegar una miqueta, obrirem tota la part del darrere i la doblegarem cap endins, com cap al morro del conill. Després farem 2 petits triangles cap a l'exterior, diguéssim, i tornarem a doblegar per la meitat el conill, de manera que ja tenim unes potetes. Finalment, agafarem la punta, la doblegarem cap endins, l'obrirem una mica i la introduirem cap endins. I això perquè quedi com més rodonet i no quedi un triangle allà dalt. Obrim de cop les orelles i ja el tindríem. D'acord, doncs aquest és el resultat del nostre conillet. Ara, si voleu, el podeu decorar com vulgueu, el pinteu, li poseu cara... Aquí en tinc un altre. Els hi podeu posar cara, ulls, nas, boca, els pinteu de colors, podeu fer el que vulgueu realment. I si voleu i tal, podeu fer-los una foto i el pengeu a les xarxes socials i etiqueteu a Aules Escola i poseu els hashtag cuida't i hashtag contegem talent. I ja està, que tingueu un molt bon dia i molts bons 15 dies.